L'Ajuntament d'Alzira ha presentat a la seu d'IDEA d'ací del municipi la campanya de comerç per Nadal, el comerç d'Alzira et porta a la fira. Una campanya que uneix comerç en este bonic esdeveniment nadalenc de cara que tots els visitants, tots els turistes que arriben a Alzira per a gaudir d'eixa fira tinguin un incentiu per a participar i fer les seues compres en el comerç local d'este municipi. El que volem d'alguna forma és cridar l'atenció, donar la benvinguda també a gent que ve a la nostra ciutat a la fira, però el que volem també que ja que ve a la fira també que se passegi per el nostre comerç, i a l'inrevés, és a dir, gent que ve, que està en el nostre comerç, que tingui l'opció també d'anar a la fira en les seues famílies. La fira és, diguem, un dels elements aglutinadors de la festa, del Nadal. Tot el món a nivell familiar espera la possibilitat d'anar a la fira, aleshores unir comerç i fira, pensàvem que enguany era una bona oportunitat, malgrat la situació de Covid, però la fira està a l'aire lliure, amb uns controls sanitaris importants, i aleshores pensem que tindré la possibilitat de que la gent que vaig al nostre comerç pugui després anar a la fira, o si va a la fira i s'assabenta que va al comerç i té l'opció d'anar després amb entrades gratuïtes a la fira per la compra superior a 5 euros. Col·locarem el dia 22 i 23, 29 i 30 estos stands repartits en 4 zones de la nostra ciutat, per a el Doctor Ferran, la zona de la plaça, la zona del cinema Colón, etc. En aquestes àrees comercials anem a col·locar aquests stands per a repartir, com si fos una fira, els tickets de canvi, d'intercanvi de la venda de les compres que se realitzen al comerç per a poder anar a la fira. El pressupost no arriba a 20.000 euros, és una campanya que nosaltres hem coordinat des de la regidoria de comerç amb la regidoria de festes, amb també els firers de la nostra fira i en els representants del comerç. Hem pactat d'alguna forma aquesta campanya que crec que va a donar un impuls, que és el que pretenem, al nostre comerç local i a consolidar el tema de la nostra fira. I això seria un poquet la campanya que la teniu dissenyada així. Hi ha una imatge, unes instal·lacions en un stand. Hem col·locat també un vídeo promocional que el farem córrer per les xarxes socials i aleshores crec que aquesta campanya suma a la visió de la necessitat de recuperar el comerç. Amb aquesta campanya, amb una compra mínima de 5 euros, els interessats, les interessades, podran fer-se amb una d'eixes 2.000 entrades que van a repartir-se en aquesta campanya. Compres que tindran que realitzar-se entre el 15 i el 30 de desembre.